Jo seré sempre al costat dels que viuen el 1 d'octubre com aquell moment fundacional de la República Catalana. I ara què hem de fer? Què ens cal ara per tornar a avançar? Quins són els aspectes que hem de resoldre i quin camí hem de seguir? Miro de respondre-ho modestament i a títol de proposta en aquesta segona part de la intervenció. Com explicava, hem de recuperar la capacitat de portar la iniciativa i hem de fer un positiu, construint i convidant a sumar, certament. Però també ho hem de fer més conscient que abans del 1 d'octubre, que caldrà ser forts, resistir els cops i acceptar que serà difícil, que caldrà no només ser conscients de la capacitat de sacrifici, sinó de l'assumpció d'aquests sacrificis. Robert Kennedy, que és un polític que aprecio i que he llegit, va dir: tan sols aquells que estan disposats a arriscar molt poden aconseguir molt. Doncs, senyores i senyors, ens caldrà arriscar, i molt, si volem aconseguir que el nostre projecte independentista, és a dir, aquell programa de benestar, de progrés, d'igualtat d'oportunitats i de justícia social, arribi a bon port. I per tal cal estar disposat a arriscar, molt. I què vol dir arriscar en el nostre cas? Doncs què més voldríem que tenir al davant nostre un estat que acceptés les normes de joc democràtic? Jo estaria encantat de trobar-me a la Gran Bretanya tenint aquest debat. Perquè Cameron va fer el que va fer i Corbyn està dient el que està dient. Ho hem intentat tot i ho seguirem intentant, naturalment, perquè mai pots deixar d'intentar allò que forma part de la nostra mateixa condició de catalans, és a dir, la negociació i el pacte. Però no ens mentim ni ens enganyem més a nosaltres mateixos. Descartat un govern espanyol que ens consideri interlocutor per a pactar un referèndum, tan sols ens queda la confrontació democràtica i pacífica en defensa de la llibertat, els drets civils i polítics i el dret a l'autodeterminació. Per si algú tingués cap dubte, ha quedat altra vegada claríssim en les negociacions que el president Sánchez ha mantingut les setmanes passades sobre la seva investidura. El menyspreu als partits independentistes, l'oblit total de qualsevol proposta sobre Catalunya, l'oblit absolut, ni una menció en tot un discurs sobre la qüestió central que té l'estat espanyol en aquests moments. Com independentistes i com a republicans, hem de deixar clara sempre la nostra posició, conscients de les obligacions que tenim amb els nostres electors. Doncs per això vam votar no a la tramitació dels pressupostos, per això vam votar no a la investidura del senyor Sánchez i per això tornarem a votar no a tota proposta que no inclogui el diàleg sobre el dret d'autodeterminació de Catalunya. Si més de 2 milions de ciutadans ens plantem davant d'un estat demofòbic, acabarem tombant l'estaca que ens té lligats. I això vol dir, senzillament, un moviment determinat que ja té en compte plenament la desobediència civil en un marc democràtic i sempre no violent. O, si em permeteu, deixeu-m'ho dir d'una altra manera. Un moviment determinat en l'estricte i escrupolós compliment dels drets humans per sobre de les lleis injustes, i que les institucions que formen part de la Generalitat de Catalunya, és a dir, el Parlament, el Govern i el President, també s'hi comprometin, assumint-ne totes les conseqüències. Diu el professor Jean Sharp que primer protestes, després no cooperes i finalment desobeeixes. Ja no podem seguir aprovant al Parlament de Catalunya més resolucions sobre el dret a l'autodeterminació dels catalans o de qualsevol altre dret fonamental si els seus representants no som capaços d'aplicar aquestes resolucions per sobre de qualsevol llei injusta o qualsevol altre tribunal. És en el respecte absolut als drets humans i a la democràcia, és en aquest respecte el que fa que la causa de la independència a Catalunya no sigui tan sols una causa per la qual pagui la pena lluitar, sinó que sigui, a més, una causa justa.
I també ens cal, de manera imprescindible, una excel·lent coordinació política i cívica, que entitats i partits vagin a la una en aquesta confrontació, a la independència, i arribarem si anem plegats i si entenem que el camí és la ruptura democràtica, una ruptura que sempre doni la veu a la ciutadania. És relativament senzill, hem de fer tot allò que el Regne d'Espanya no fa. Nosaltres no tenim por de la democràcia, perquè hem sortit de la democràcia i perquè ens retrobem i ens sabem igual davant d'una urna. Cito Carné, la primera institució republicana és la voluntat popular. És difícil afegir res a Carné, però permeteu-me que potser m'atreveixi a dir la segona institució republicana, que és el respecte a la voluntat popular. Ho ha explicat perfectament el president Puigdemont a Reunim-nos al seu darrer llibre. Cito el president, lamentablement, el realisme polític exclou una resolució dialogada i negociada amb l'Estat sense passar abans per una nova etapa de confrontació. El terme de confrontació no és agradable, però no el podem defugir. El president afegeix també una reflexió sobre la força d'anar junts i de coordinar una bona proposta. Diu, és el moment de corregir derives i d'aprofundir en la unitat. És el moment d'aïllar factors de desunió, de canviar actituds de confrontació i de falta de respecte, de ser molt generosos amb el país i molt poc egoistes pel que fa al partit. Certament, cal que les famílies de l'independentisme ens posem d'acord per desbloquejar la situació, establir aquesta agenda de ruptura democràtica, donar estabilitat al govern i a la majoria parlamentària per poder encarar aquest tram cap a fer realitat la República. En aquest sentit, i com demana la CUP, estic d'acord que cal tenir un pressupost que sigui el motor de canvi republicà, que transformi, que impulsi. Certament és així. Sabem que aviat dictaran les sentències contra els líders socials, el govern i la presidenta del Parlament, jutjats al Tribunal Suprem espanyol. I sabeu que vaig dir que no acceptaria cap sentència que no fos l'absolució. Aquest judici farsa no s'hauria d'haver fet mai. Els acusats no són presumptes delinqüents. Bé, segons l'Espanya Global, directament són delinqüents. No són presumptes delinqüents, sinó que són ostatges polítics d'un estat que no ha tingut cap inconvenient de dir obertament que volia escapçar políticament l'independentisme. No acceptar la sentència vol dir que hi haurà un abans i un després de la condemna dels nostres companys i companyes. Ja he dit que aquesta conferència forma part d'una conferència més àmplia i en el seu moment faré la proposta política que pertoqui. Una proposta inequívoca, coherent i ferma de país, d'entesa de país, que hem de ser capaços de trenar entre tots. Una proposta que impliqui a tots els actors i a tots els espais d'avenç republicà, el Consell per la República, el Govern, el Parlament, les entitats i la societat civil, i que exigirà unitat d'acció, clar que sí. Un programa per fer la independència que impliqui i comprometi a tothom i que tothom s'hi senti implicat i compromès. És el meu deure i no el defugiré. Però avui cal entrar en el debat següent, que és primordial en aquests moments. L'Estat espanyol ha de saber que amb aquesta sentència escriurà la seva condemna política en relació a Catalunya. Jo, com a president, no puc acceptar una sentència que condemnin els membres d'un govern escollit democràticament per haver complert el seu programa electoral. I no podem oblidar que caldrà donar també resposta en el cas que es cursin immediatament després de les sentències unes noves euroordres contra el president Puigdemont i la resta d'exiliats. No només ens enfrontem a les sentències, ens haurem d'enfrontar també a les euroordres. Tot plegat, jo no ho puc acceptar com a president, com a demòcrata ni com a català republicà. I penso, així com no ho puc acceptar jo, no ho ha de poder acceptar la majoria del poble de Catalunya. I no puc... Gràcies. I no podem caure en el cinisme. No podem acceptar que un govern escollit per la majoria de la ciutadania del nostre país sigui condemnat per haver fet allò que va prometre en les eleccions que faria.
Estic convençut que triarem el camí de la dignitat, de la democràcia, dels drets i llibertats, i no pas el camí de mirar cap a una altra banda o d'acceptar que la llei, la dura llei, limita la democràcia, no al revés. La sentència del Suprem assenyalarà clarament quin és el límit del sentit democràtic de l'Estat espanyol. De fet, tota la campanya del jo acuso es basava justament en aquesta idea. Marcarà la ratlla que el situarà en la llista dels aspirants a les democràcies més modernes i avançades o a la llista dels estats autoritaris del món. Però en qualsevol cas, serà, ha de ser, el tret de sortida per a la darrera fase del procés d'independència de Catalunya. Una fase en la que tindrà un paper fonamental el debat constituent, perquè en aquests mesos que venen hem de viure, ara sí, l'esclat del debat constituent. No ha d'estranyar ningú que jo ho esmenti, ja que forma part dels compromisos d'investidura del meu govern. En els discursos d'investidura que jo vaig fer per accedir a la presidència de la Generalitat, ho vaig deixar molt clar. Preteníem anar de la restitució a la Constitució. I sí, un cop més, reitero el meu compromís perquè el molt honorable president Puigdemont torni a ser el president de la Generalitat de Catalunya. Aquests dos compromisos, restitució i Constitució, van ser votats per la majoria de la cambra i em van portar a mi a la presidència. Ens obliguen a tots els que vam donar suports. Torno al debat constituent. Algú tan generós i que estima tant el país i la gent d'aquest país petit des del campanar d'un lloc, el campanar veí, com Lluís Llach, va acceptar ja fa uns mesos posar-se al capdavant d'aquest procés de debat ciutadà que ha de permetre dibuixar la república que volem. Un debat que desemboqui en un procés constituent per fer la Constitució de la República Catalana. Com deia fa un moment, hem de construir, hem d'imaginar, no hem de tenir por de fer volar la imaginació i de voler el millor pels nostres fills i per nosaltres mateixos. És imprescindible que la ciutadania es volqui en aquest debat constituent que pilota en Llach. A moltes comarques ja s'estan constituint les enteses del debat constituent que seran les responsables de coordinar-ne la feina. Us convido a sumar-vos-hi, a participar-hi, perquè aquest pot ser, ha de ser també, un moviment determinant per a guanyar. I en aquest punt, però, vull recuperar la idea de prendre una altra vegada i de portar la iniciativa. Per l'èxit d'aquesta nova etapa que us proposo, us demano que aquest 11 de setembre es converteixi justament en el seu tret de sortida. Aquest punt d'inflexió en la recuperació de la confiança, de les dinàmiques guanyadores, de l'esperit solidari i generós que ens va portar a la jornada històrica del referèndum del 1 d'octubre, perquè les lluites són compartides, ens ho explica molt bé l'entranyable i enyorat amic en Jordi Cuixart, però les llibertats són solidàries. I la llibertat o és de tots o no és de ningú. També som a la terra de Pau Casals. Té una frase molt bonica, que diu així, d'alguna manera. La terra es torna cel quan no tens por. No tingueu por de ser homes i dones lliures. No? Penso que aquesta ambició de llibertat és el que en aquests moments ens és més necessari. Faig, doncs, avui aquí a Prada una crida perquè aquesta diada sigui la diada de la recuperació de la confiança, de tornar a prendre la iniciativa i de fer valdre el projecte de la República per damunt de les conseqüències de la repressió. La diada... Potser, doncs, la diada més important, la diada que ens fixa l'objectiu d'independència una altra vegada que hem tingut sempre, i que reprenem implicats i determinats a fer-lo possible. Això depèn de tots nosaltres. No cal esperar cap sentència, ni cap euroordre, ni cap moviment de l'adversari. Polítics, partits, entitats i ciutadanies, entre tots, podem recobrar aquell projecte que han intentat d'enterrar i que ha de tornar a rebrotar més fort i més esplendorós que mai. Perquè és en el desgel on floreixen les flors més belles. És després dels hiverns durs
que venen les primaveres lliures. I vaig acabant, però a manera de resum, deixeu-me enumerar unes quantes idees, 10, per abastir el programa de la nova etapa, un programa guanyador. En primer lloc, i he insistit molt, prendre la iniciativa. Ho direm en uns termes que ens entendrem tots plegats. La manera d'en Cruyff i en Guardiola. Si tenim nosaltres la pilota, no la tenen ells. Per tant, al contrari, no ens pot fer cap gol. Cal que portem la iniciativa i que no juguem més a la defensiva, que és on ens vol l'estat espanyol. Tornem a reprendre l'impuls. Segona idea, ser constructius. Torno a recuperar la cita de l'Armand Obiols. D'il·lusions només en tenen els febles, els forts tenen programa. Hem de tornar a explicar i a transmetre per què volem la independència. Hem de recordar-nos que tot això ho fem per ser un país millor, amb més oportunitats per a tothom, més just, més solidari, més sostenible, més equilibrat. El país dels nostres fills, tan impossible com el volien aquella generació republicana, és a dir, tan normal com és ser independent i lliure. Tercera idea, junts som més forts. La unitat no és uniformitat, ho he dit, hi ha moltes maneres d'actuar junts, però la repressió té tres objectius que hem de tenir molt clar. Primer, dividir. Segon, generar desconfiança. Tercer, posar-te a la defensiva. No ens podem presentar dividits en allò que és un projecte de suma col·lectiva, d'enfortiment i d'apoderament popular. Parlem de tot el que calgui, però aturem la batalla entre independentistes. Cap independentista no pot ser l'adversari d'un altre independentista. Els nostres adversaris són els que ens impedeixen exercir el dret a l'autodeterminació de Catalunya. Tinguem-ho molt clar. Tinguem-ho molt clar. A mi no m'hi trobareu en les lluites partidistes, ni tampoc en les batalles estèrils per hegemonies polítiques. Jo no tinc cap ambició partidista, però humilment adverteixo que em mou una determinació sense límits per fer del meu país un país lliure. I estic compromès fins al final i no penso abdicar ni defallir ni un instant fins a aconseguir-ho. Quarta idea, arriscar per guanyar. Ho explico amb la reflexió que feia el president Macià. El seny, si no va acompanyat d'una ferma voluntat de combat, només serveix per tapar covardies. I arriba un moment en la història dels pobles que cal saber arriscar per aconseguir un salt qualitatiu per tots els que vindran a continuació. Ens ho va ensenyar el referèndum del 1 d'octubre. Govern, entitats, ciutadanies, tots van arriscar. N'hem après les lliçons, hem de tornar a arriscar. I per això ho tornarem a fer. Cinquena idea, recuperar la confiança. La crítica és lògica i és positiva. Molt bé. Una societat sense capacitat de ser crítica seria una societat fracassada. Totalment d'acord. La crítica serveix per millorar, per repensar, per encarar idees, per treure'n conclusions positives. Certament. Però, alerta, hi ha un pas entre la crítica i la desconfiança, que és el que hem de superar. Ens podem equivocar. I ens hem equivocat. Podem no anar tan ràpid com voldríem, i certament ha passat. Podem no encertar-la en alguns aspectes, i no ho hem fet. I això mereix la crítica, i tant que la mereix. Però no podem continuar instal·lats en la desconfiança, perquè si no ja podem plegar. I jo no vull plegar, ni penso rendir-me. Em poden posar totes les multes que vulguin, em poden amenaçar i obrir més processos judicials, poden insultar-me. Un pensa més amb el límit al que m'he arribat, però sí, segurament més. Poden provar d'escarnir-me, em poden intentar inhabilitar, però jo en cap cas em faré enrere i sempre posaré per davant la defensa de la democràcia i dels drets humans a qualsevol decisió que l'Estat pretengui imposar-me. Prou de desconfiances entre independentistes, prou de batalles entre independentistes.
Sisena idea. Desobeir lleis injustes, obeir la pròpia sobirania. Qualsevol ciutadà demòcrata té el dret de desobeir les lleis injustes, però és obligació de qualsevol polític obeir la sobirania del seu país. Les grans conquestes socials, polítiques i econòmiques s'han aconseguit quan molta gent s'ha plantat davant la injustícia. Però els polítics hem de ser conseqüents en allò essencial. Ens devem a la voluntat popular representada en les nostres institucions democràtiques. I no només n'hem de ser honorables representants, n'hem de ser fidels i lleials representants a la voluntat del poble. I a cada cop de repressió, la nostra resposta només pot ser una. Ho tornarem a fer, tantes vegades com calgui, tantes vegades com els nostres drets siguin negats. Ho tornarem a fer, sí. Setena idea, confrontar democràticament un estat demofòbic. Quan el llenguatge d'un estat, amb tots els seus aparells, institucions i les seves clavegueres, és la negació, l'amenaça, la presó, l'exili, la persecució, la difamació, la repressió, la mentida, l'ocultació i la trampa, no hi ha més camí per un demòcrata que plantar cara, denunciar-ho i continuar. Endavant, sempre endavant, i assumint-ne les conseqüències dels teus actes, és clar, amb les banderes de la veritat i la democràcia i de la no violència, però endavant. Jo, de fet, m'ho deien tant, anant amunt i avall del país, president, ni un pas enrere, que vaig decidir borrar la paraula enrere del meu diccionari, per tant, no m'hi trobareu aquí. Vuitena. Vuitena idea, generositat i solidaritat republicana. Una característica de l'independentisme català és i ha estat la seva generositat. Els grans moments d'aquests últims 10 anys, fixeu-vos-hi, des de les consultes populars fins al referèndum del 1 d'octubre, s'han produït per l'enorme generositat de la gent, però també dels partits i dels polítics. Quan s'ha posat per davant el país i no el partit, o el país i no l'entitat, s'ha construït una solidaritat republicana que, sumada a la gran capacitat d'autoorganització, han fet possibles aquelles consultes, les grans manifestacions, les caixes de solidaritat, les urnes i les paperetes del referèndum del 1 d'octubre i moltes coses més que han permès avançar de manera rotunda. Sense aquesta fraternal solidaritat, sense aquesta entesa republicana, repeteixo, no podem continuar. Crec que és senzillament una obvietat. Crec que és una obvietat que comparteix la majoria de la ciutadania d'aquest país. Per això, la gravetat del moment i l'urgent necessitat de trenar un programa col·lectiu que sumi totes les voluntats independentistes, que ens torni a situar en la línia recta de l'objectiu d'independència. Novena, debatre és avançar i construir. Renan deia que una nació és el plebiscit de cada dia. És a dir, no és un ésser estancat i autodefinit, sinó que és una evolució constant que es qüestiona cada passa. Catalunya és això, Catalunya és un debat constant. En paraules de Josep Benet, un combat per l'esperança. Ho ha estat sempre. Catalunya ha perviscut contra tot pronòstic perquè ha sabut qüestionar-se en cada moment de la història. Perquè som independentistes avui i érem catalanistes ahir. Perquè ens hem qüestionat i hem avançat. Una societat que discuteix, que debat, que mira als ulls els problemes o a les divergències, és una societat capaç d'encarar els desafiaments més grans amb què pot topar. A Catalunya, tingueu molt present i digueu a tothom, no hi ha cap problema de convivència. El problema que tenim és un problema gravíssim de respecte a la democràcia i als drets humans, però no hi ha cap problema de convivència. Som una societat madura, som una societat crítica, som una societat que sabem discutir i som una societat que avança. Convido, doncs, a tota la ciutadania, com he fet abans i reitero, a participar d'aquest debat ciutadà del debat constituent per pensar i repensar com volem la Catalunya del futur. No totes les generacions tenen l'oportunitat de participar en un procés per posar les bases del futur del seu país. Aprofitem-ho. I última, desena, la sentència a la seva condemna. La clau per la victòria és transformar les dificultats en oportunitats. I això és el que podem fer amb les sentències al Tribunal Suprem contra els nostres companys i companyes. Que sàpiga l'estat espanyol que cada cop repressiu ens enforteix, que cada dificultat respondrem amb més convenciment i que sempre que facin caure algú de nosaltres n'hi haurà 1.000 disposats a prendre el relleu. Així és com la sentència serà la seva condemna, no pas la nostra ni la dels nostres companys, sinó la seva, la de l'Estat.
cosa que també passaria eventualment si es cursessin les euroordres, insisteixo, ens enfrontem a les sentències i a les euroordres també. Acabo, sí, i gràcies per haver-me permès aquesta generositat també en el temps, però volia, penso que era important que pogués explicar-vos el que aquest estiu hem estat pensant. Posem-nos, doncs, en marxa una altra vegada aquest 11 de setembre. Sumem totes les forces, convençuts d'avançar en l'objectiu que ens mou a tots, la independència. Refem la solidaritat republicana que ens ha fet créixer. Ara ja podem posar en pràctica les lliçons apreses. Fem-ho. I sapiguem convertir entre tots aquesta nova etapa en una gran onada de vida i d'esperança. Que aquest 11 de setembre esdevingui la línia de sortida del tram final per guanyar la llibertat. Tornem-nos a aixecar, a mirar endavant, només endavant. Jo hi estic disposat i tinc l'absolut convenciment de que la majoria del poble de Catalunya també hi està disposat. Som-hi, doncs, cap a l'objectiu d'independència. Moltes gràcies i molt bon dia. Gràcies. La intervenció del president de la Generalitat a la Universitat Catalana d'Estiu de Prada, un Quim Torra que aposta per refer la confiança de l'independentisme i que assegura el camí per fer-ho és recuperar el vigor a través de la iniciativa i el projecte polític per revertir el que ell ha qualificat de desànim i fa una crida a la unitat i aturar la batalla entre independentistes. Per aconseguir-ho, Torra demana anar més enllà de la gestió de l'autonomisme i recorda que el seu objectiu és avançar cap a la independència i que ell no s'aturarà. El president de la Generalitat no ha concretat quina resposta proposarà una sentència que preveu condemnatòria del Suprem, tot i que creu que tindrà un clar impacte polític. El que sí que ha avançat Torres que tornaran a votar no a la investidura de Sánchez si el president espanyol en funcions no fa una proposta política convincent per a Catalunya. Això és el que ha dit Quim Torra en aquesta intervenció a Prada de Conflent.